Últimes entrades per l'Andorra Remember Festival segon aniversari. No et quedis sense la teva entrada per la nit més extraordinària d'Andorra. I si vens de fora, tenim el millor hotel possible, l'Hotel Princesa Park, aquí a Arinsal, en un entorn meravellós, a pocs minuts del festival. Tens un 15% de descompte en la teva reserva d'habitació amb el codi NAIMAN25, aquí a l'Hotel Princesa Park d'Arinsal. I tenim moltes sorpreses preparades per la nit del 13 de desembre. Les primeres 400 persones tindreu aquestes pulseres LED de regal. Recordeu, les primeres 400 persones. Sigueu puntuals per la nit més espectacular d'Andorra. Us esperem.